Se'm sent? Bé, és un tema complicat, com ja s'ha dit. I jo crec que el que jo exposaré donarà peu a polèmica, però bueno, pues, debatrem, farem polèmica. Ja s'ha parlat ara de la importància de les paraules i efectivament insistim en els diferents termes: mare de lloguer, ventre de lloguer, gestació subrogada, gestació per substitució, maternitat subrogada, maternité de substitució, maternité pour autrui, diuen els francesos també. Cada paraula i les seves connotacions importen. I fins i tot ara també, referint-se a les dones, doncs, hi ha qui parla de vasijas vacías, no? Bueno, cada paraula efectivament posa l'accent en una nota més negativa o no tan negativa o una mica més positiva. Jo utilitzo gestació per substitució perquè és el terme que ja apareix a la Llei de Tècniques de Reproducció Humana Assistida de 1988, la llei espanyola. I com que hi ha bueno, pues aquesta complicació nominativa, pues jo em refereixo al terme de la llei. Ja sé que és criticable, però els altres també són criticables. Bé, entrem en què és això. El fet de que una parella o una persona demani a una dona que engendri i pareixi un fill per quedar-se'l després com a fill propi és una pràctica que s'ha introduït a finals del segle XX en alguns països com una qüestió de la vida privada sobre la qual podien decidir lliurement les persones involucrades. La introducció de la inseminació artificial en els anys 70 del segle passat, anys 70 ja, han passat uns quants anys, i després les altres tècniques de reproducció humana assistida han obert noves possibilitats de maternitat. I realment és un fet que sociològicament ha tingut i tindrà transcendència important. El feminisme va copsar de seguida el parany que podia ser per moltes dones. Una de les primeres crítiques va ser Gina Corea, que va escriure un llibre que es titula La mare màquina, tecnologies reproductives de la inseminació artificial a la matriu artificial. Aquest és un llibre de l'any 85. I el problema que té la Gina Corea i la seva crítica és que no és només en relació a la gestació per substitució, sinó que critica, es carrega la utilització en general de les tècniques de reproducció humana assistida. I és clar, aquesta crítica tan general, doncs, diguem-ne que no, pues no és compartida per molts grups, fins i tot de feministes. Ella afirmava: en l'actualitat les dones poden concebre un fill, però en el futur podem convertir-nos en una simple màquina reproductiva mitjançant les manipulacions tecnològiques. Bé, hem tingut uns anys per pensar si això ha passat o no, si pot passar. Cadascú pot anar prenent la seva posició, no? Aviat va intervenir la justícia davant de la nova situació creada i en concret en referència a la gestació per substitució hi va haver el cas de Baby Cotton del Regne Unit, que va ser un cas que va provocar grans debats públics perquè es va saber que una senyora del Regne Unit havia fet un contracte per tenir el fill i donar-lo als pares. Va intervenir un jutge britànic i ja en el 1985 va decidir que sí, que s'havia de lliurar la nena, anomenada popularment Baby Cotton, a la parella que havia contractat els serveis. La gestant i mare biològica, en aquest cas,
és a dir, va donar el seu òvul, es va inseminar amb l'esperma del senyor que la va contractar. La gestant i mare biològica va ser una dona casada anglesa, la senyora Cotton, que es sentia feliç de la seva acció. Tan feliç i satisfeta que fins i tot va fundar una organització de suport a la maternitat subrogada, activa des del 1988. Aquesta senyora va cobrar 6.500 lliures a canvi d'abstenir-se de qualsevol seguiment o contacte posterior, a més de les despeses de tot el procediment. I va lliurar la nena immediatament després del naixement en el mateix hospital a la parella que li havia fet el contracte. Bueno, el cas va provocar un gran enrenou en el país, fins al punt que aquell mateix any el Regne Unit va promulgar una llei sobre la gestació subrogada que va legalitzar aquesta pràctica, però va prohibir l'explotació comercial. La llei pretén restringir la gestació per substitució altruista a un limitat nombre de casos, bàsicament d'acords entre amics i familiars, així com preservar els drets de filiació de la mare gestant. Aquesta llei anglesa imposa condicions estrictes, i recordin que es va fer ja en el 1985. Poden acollir-s'hi parelles heterosexuals i homosexuals i no especifica res respecte dels estrangers. La maternitat legal recau sobre la gestant i el seu marit o parella en cas que en tingui. Hi ha un termini no prorrogable de 6 mesos perquè els pares d'intenció sol·licitin la paternitat. Si el termini expira, es perd per sempre aquesta possibilitat i el menor passa a ser fill legal de la gestant i la seva parella en cas de tenir-la. Aquesta llei que es va fer en el 1985 va tenir l'orientació i es va poder basar en un informe que ha sigut molt famós, que és l'informe Warnock. Aquí el que apareix, el que poden veure és el document primer oficial, perquè és un document que el va fer tot un comitè de persones de diferents professions, especialistes en aquestes tècniques i altres, juristes, filòsofs, etc. Precisament el nom Warnock és de la presidenta d'aquest comitè, que era una filòsofa i que es deia Warnock. Després va aparèixer un llibre amb aquest informe i ja publicat per una editorial, etc. Aquest informe no tractava només de la gestació per substitució, sinó que parlava de totes les tècniques de reproducció humana assistida. I gràcies a aquest estudi, que es va allargar gairebé un parell d'anys i que va sortir publicat l'any 84, doncs l'any 85 les cambres legislatives van poder fer una llei ja amb unes indicacions molt afinades respecte a les diferents problemàtiques que susciten aquestes tècniques. En aquest informe Warnock es defineix la gestació per substitució com la pràctica mitjançant la qual una dona gesta o porta al seu ventre un nen per a una altra dona amb la intenció de lliurar-li després de néixer. És la definició més elemental que es pot donar. Després s'han anat afegint algunes concrecions. Yolanda Gómez Sánchez, per exemple, diu: s'anomena maternitat subrogada, gestació per substitució o lloguer d'úter, l'acte reproductor que genera el naixement d'un nen gestat per una dona que es troba subjecta a un pacte o compromís mitjançant el qual ha de cedir tots els drets sobre el recent nascut en favor d'una altra dona que figurarà com a mare d'aquest. Per tant, ha de cedir tots els drets sobre el recent nascut, el dret de filiació, etc. I Marina Pérez Monge encara afegeix alguna altra coseta, diu: és aquell contracte onerós o gratuït,
això és important, pel qual una dona porta únicament la gestació o també el seu òvul, comprometent-se a entregar al nascut els comitents, una persona o parella, casada o no. Els comitents són els pares, que a vegades se't diu també d'intenció, els pares que volen tenir la criatura, que podran aportar o no els seus gàmetes. En aquest últim cas, els gàmetes seran de donant, masculí o femení. Bé, algunes coses en quant a la terminologia. Ja acabo de dir que parella comitent o parella d'intenció és la parella que vol tenir la criatura, les persones que volen ser pares, i també es pot dir progenitor comitent o d'intenció. En quant a la mare gestant o mare substituta, dues modalitats, hi ha dues modalitats, la tradicional, la primera, que és quan es fan servir els òvuls de la dona gestant més la inseminació de l'esperma del pare comitent o d'un donant. I la gestacional, quan els òvuls, quan es fan servir els òvuls de la mare comitent o d'una dona i esperma del pare comitent o d'un donant. En molts països només s'admet la maternitat gestacional en els contractes de gestació per substitució. És a dir, que es diu que la mare gestant no donarà els òvuls. És important destacar la dissociació entre maternitat genètica i maternitat gestacional. La maternitat gestacional, la mare no aporta material genètic. I després, també, l'altra gran qüestió, hi ha la gestació per substitució altruista i gestació per substitució comercial. Quan va començar aquesta història de que es pot tenir un fill amb una altra mare que no és de la parella? Doncs ve de lluny, tan lluny que podem citar la Bíblia. A la Bíblia es parla, en el llibre del Gènesi, en la narració sobre el naixement d'Ismael, fill d'Abraham, i es diu que la seva dona Sara no li havia donat cap fill i, donada la importància de tenir descendència, li va demanar de dormir amb la seva esclava Agar per tenir una criatura. Així ho van fer i Abraham va tenir a Ismael als 86 anys. També a la Bíblia trobem que Raquel, la dona de Jacob, va dir-li, en la Bíblia apareix que Raquel va donar a Jacob la seva serventa Bilà i Jacob s'hi va unir. Bilà va quedar embarassada i va donar un fill a Jacob. I la mitologia hindú també explica tota una història i parla sobre Balarama, que és germà del Krishna, i parla de que va néixer per la transferència miraculosa de l'embrió del ventre d'una dona amb una altra dona. Bé, és una mica llarg, ho deixo. En aquest cas és mitologia. En el cas dels dos casos que he esmentat de la Bíblia, doncs realment es va produir la història que es narra. Tots sabem que al llarg de la història les formes de concebre i viure la maternitat han estat diverses. També hi ha hagut molts models de família en les diferents societats. Avui dia hi ha maneres de convivència familiar molt diverses dins la nostra societat per al fenomen de la pluriculturalitat social i també perquè les tècniques de reproducció humana assistida i els canvis legislatius del matrimoni entre parelles del mateix sexe hi han contribuït. A les societats esclavistes els nens eren cuidats per esclaus i en altres societats per servents. El recurs a dides, ama de llet, ama de cria o nodriza, ha estat molt emprat en diferents societats i èpoques. Els nens eren valuosos per perpetuar la família i el patrimoni en la classe alta de la societat i per contribuir a la subsistència de la família en les classes baixes. Aquestes idees arriben fins als nostres dies en alguns sectors socials. Fins al segle XX no hi ha hagut un reconeixement generalitzat de la vàlua intrínseca del nen, el caràcter substantiu del seu ésser i els drets que li són inherents.
Recordem que no es parla dels drets dels infants fins la declaració dels drets del nen de l'Aliança Internacional Save the Children l'any 1923 i que va sorgir per tots els problemes dels nens que van quedar orfes i desemparats durant la Primera Guerra Mundial. I aquesta declaració va ser enviada a la Societat de Nacions i en el 1924 va ser adoptada amb el nom de Declaració de Ginebra per part de l'Assemblea de la Societat de Nacions. En aquell moment era Societat de Nacions, encara no era ONU. Després es va fer la Declaració dels Drets del Nen, l'ONU, ara sí, en el 1959, on es parlava de 10 principis fonamentals, i després la Convenció sobre els Drets del Nen de l'ONU del 1989, i finalment també podem esmentar la Carta Europea dels Drets del Nen del 1992. Sentit actual de la gestació per substitució, deixem la història. La pràctica de la gestació per substitució i els contractes per realitzar-la amb garanties van començar als anys 70 als Estats Units. El primer contracte el va fer en aquell país l'advocat Noel King l'any 1976. Ell inicià el negoci de la intermediació entre els pares d'intenció, les dones gestants i els professionals sanitaris. Primer gràcies a la inseminació artificial i a partir de 1980 amb la fecundació in vitro. El primer cas publicat tingué lloc el 1984 i es tractava d'una parella que demanava a una amiga que gestés per ells. Usuaris d'aquest recurs. I ho vull esmentar perquè, com que hi ha usuaris molt diversos, hi ha una mala fama, i també podríem parlar d'una bona fama, que depèn d'en quins casos ens fixem. No? Llavors, no sé qui pensem, doncs, amb els artistes que se'n van als Estats Units i fan el que volen i són gent que té molts diners i estan acostumats a això, a fer el que volen i tal. Bé, les situacions són molt diverses i els usuaris són molt diversos. No? Hi ha parelles heterosexuals en les que la dona no té úter per causes congènites o perquè se li va extirpar total o personalment a conseqüència d'una malaltia, per exemple, càncer. Dones amb un problema d'esterilitat o infertilitat que impedeix concebre o finalitzar el procés de gestació. Dones a les que s'ha contraindicat el part per raons mèdiques, parelles homosexuals d'homes, dones que no poden concebre per raons d'edat, dones que no volen concebre per raons d'estètica. És evident que no totes les situacions poden considerar-se de la mateixa manera. Jo crec que val la pena esmentar-ho. D'altra banda, esclar, a mi em surt de seguida quan la gent vol tenir criatures dir, pues, adopta, perquè hi ha tantes criatures que s'ho passen tan malament i que bueno, pues, cuidem d'aquestes criatures. No? Però amb el temps he anat entenent que hi ha molts problemes d'adopció, que els criteris d'adopció no sé si en aquest moment són prou adequats, per exemple, el cas d'una dona que va recórrer a la gestació per substitució espanyola és perquè no podia adoptar perquè li havien tret l'úter a causa d'un càncer, no, perdó, perquè havia tingut un càncer i és un criteri d'exclusió de l'adopció. Pues, bueno, això potser tenia sentit fa 10 anys, però en aquest moment no sé si té gaire sentit. No? Aleshores, hi ha un problema amb l'adopció i crec que s'haurien de repensar coses com aquests criteris. No? Primer, casos conflictius famosos. Ui, veig que està passant el temps.
per veure una mica la quantitat de problemes que hi ha a l'entorn de la gestació per substitució, doncs podem parlar de dos casos famosos i veure quins són els problemes que es van presentar. Un ja és de l'any 86 i l'altre dels anys 90. El cas de Baby M, i ho llegeixo ràpidament per donar les dades d'una forma ràpida, la senyora Mary Beth Whitehead, mare de dos fills del seu marit, signà un contracte amb el matrimoni extern, Elizabeth, una pediatra de 41 anys que patia esclerosi múltiple, i William, un bioquímic, per gestar una criatura i entregar-la al néixer. Fou inseminada artificialment amb l'esperma del senyor Stern. El contracte estipulava un pagament de $10,000 més les despeses mèdiques. I el 27 de març del 86 va néixer una nena i els Stern van acceptar que la senyora Whitehead s'estigués amb la nena uns dies addicionals. Greu error. Després d'aquests dies es va fer enrere del seu acord de cessió de la criatura i la va reclamar als Stern amb l'amenaça de suïcidar-se. I bueno, pues, li van lliurar i la van denunciar. Després d'un judici en la Cort Superior de New Jersey i d'una apel·lació, la Cort Suprema de New Jersey considerà l'acord de gestació per substitució ineficaç i declarà l'afiliació de la menor a favor de la senyora Whitehead i del senyor Stern. Però en base a l'interès superior de la menor, va atorgar la custòdia permanent als Stern, garantint a la senyora Whitehead un règim de visites. Per la criatura, déu-n'hi-do també. Quan va assolir la majoria d'edat, Melissa Stern, la nena que havia nascut d'aquesta manera, a la que Mary Beth anomenava Sarah Whitehead, renunciar a la maternitat de la Mary Beth Whitehead i formalitzar la maternitat d'Elizabeth Stern mitjançant un procés d'adopció. Déu-n'hi-do. El cas de Butsanka contra Butsanka encara és pitjor. En el 1994, el matrimoni de John i Luann Butsanka, amb dos de 43 anys, sol·licitant a Pamela Snell que fos mare gestant amb òvuls i esperma de donants anònims. El març de 1995 va néixer Jesse Louis Butsanka, fruit d'aquest acord. Però durant la gestació, John va decidir divorciar-se. Va decidir divorciar-se després de que havien passat 6 anys de matrimoni buscant ser pares, amb diversos tractaments per augmentar la seva fertilitat, nombroses inseminacions artificials que els hi havien costat $200,000 i altres intents amb gestants per substitució. Després de tot aquest recorregut, quan la senyora està embarassada, la senyora per substitució, la gestant per substitució, llavors el senyor es separa de la seva dona. Bueno, embolic, és clar. Durant els 2 anys següent, el divorci, John Butsanka va haver de pagar la manutenció de la seva esposa i la nena, exesposa i la nena, però Butsanka aconseguí que un jutge lliurés d'aquesta càrrega considerant que en realitat mai havia estat el pare legal de la criatura, atès que aquesta va néixer després de la dissolució del matrimoni. El jutge d'Orange County, Robert Morans, encara va anar més lluny i va deixar la nena legalment orfa quan va afegir que Luann Butsanka, malgrat tenir la custòdia, tampoc pot ser considerada la mare legal perquè no és mare genètica ni mare gestant ni havia adoptat a la nena. Ja, embolica que fa fort. Pamela Snell, la gestant per substitució, començà a tramitar els papers perquè li tornessin la custòdia de la nena quan va s'esventar del divorci, però després va retirar la petició. Finalment, el 10 de març del 1998, 4 anys després, la Cort d'Apel·lació de Califòrnia considerà que tant Luann com John eren els pares d'intenció i ho manifestaren en un acord signat. Va revertir les sentències anteriors i establir que John i Luann són els pares legals de Jesse i que John havia de contribuir econòmicament al manteniment de la seva filla.
pobres jutges, i pobres pares i pobres criatures. Bueno, a més d'aquests tipus de complicacions, és evident que hem d'entrar en altres qüestions de fons. És lícit que una dona renunciï al dret d'afiliació inherent a la seva maternitat? És lícit que el cos de la dona s'utilitzi en finalitats comercials? És un atemptat a la dignitat de la dona? Quines conseqüències emocionals i psicològiques pot tenir la ruptura de la vital i íntima relació que s'estableix entre la gestant i el fetus quan ambdós se separen després del naixement? Es posa en risc la vida física i psicològica i la protecció dels nens amb la gestació per substitució? Els pares comitents poden reclamar la gestació per substitució en funció dels seus drets reproductius? I aquest és un tema complicadíssim, perquè a més els juristes no es posen d'acord. Pot devaluar-se la consideració de la dignitat de la vida humana i la família a causa d'aquestes pràctiques? Són realment lliures les dones que accepten ser gestants per substitució? Perquè depèn de la seva situació de vulnerabilitat, que de veritat puguin consentir i el consentiment sigui lliure. El dret a la llibertat és un criteri suficient per a justificar la gestació per substitució? Bé, malgrat tots aquests problemes, la gestació per substitució es va expandir bastant ràpidament. Regne Unit, Índia, Ucraïna, Geòrgia, el Nepal i altres països van tirar endavant amb aquestes pràctiques. En alguns països es va començar amb legislacions absolutament vagues i poc adients, amb les quals es va derivar en l'explotació de les dones gestants i el manteniment dels seus drets d'afiliació. Com és el cas potser més conegut, és el cas de la Índia. S'ha de dir, però, que després la Índia ha refet la seva legislació i que en aquest moment ha posat límits i bueno, sembla ser que, malgrat que continuen certes pràctiques que no haurien de continuar, hi ha hagut una millora en la situació, almenys legal, sobre aquesta qüestió. Parlar de l'autonomia per decidir de les dones vulnerables planteja molts dubtes. Els defensors de la gestació per substitució es basen en el dret a la llibertat individual, el dret a decidir de la mare gestant, el dret a decidir de la parella d'intenció, especialment sobre la manera de crear una família, drets reproductius, i podem veure el mapa de com està la situació actual d'aquest tema, que veuen tot Rússia, és legal la gestació i retribuïda i l'altruista. El Canadà, Anglaterra, la Índia i part d'Austràlia i a Sud-àfrica són legals només la forma altruista. És legal només la forma altruista a Canadà. A Canadà, excepte el Quebec, que té una legislació diferent. Com veuen, per exemple, també la forma altruista està permesa a Portugal. Bueno, tot això suposo que es penjarà després i que ho podran tenir més a prop per poder fixar-se en com està a nivell mundial les situacions sobre això. El Brasil, curiosament, és l'únic país que ho diu així, que està permès entre familiars fins al segon grau de consanguinitat. Però tot Brasil, està en aquesta situació. Bueno, vostès ho podran mirar amb una mica més d'atenció per la web. La gestació per substitució dels espanyols. Em va interessar molt trobar aquest gràfic de l'Emakunde,
és a l'Institut Bas de la Dona, que explicita molt gràficament i ràpidament, per una banda, la magnitud de la localització d'aquesta pràctica, referida a espanyols, i trobem que segons el govern d'Espanya, els consulats i les ambaixades, hi ha hagut 979 casos en els últims 7 anys. Però segons l'Associació Espanyola d'Advocats de Família, hi ha 1.000 casos a l'any. I segons l'Associació per la Gestació Subrogada, i abans se n'ha fet esment, 1.400 a l'any. No sé, les diferències d'aquestes xifres són tan enormes que jo em pregunto per què i bueno, podríem discutir. Tinc alguna sospita, però en fi, passo per la qüestió següent. La percepció de la població. Què pensa la població respecte de la gestació subrogada? Segons el sondeig de sociomètrica per a l'Espanyol, 70% està a favor. Enquesta del NC Report per la Raó, 41,6% està a favor. Enquesta del Gabinet d'Estudis Socials i Opinió Pública, 73% està a favor. L'ètica no es basa en les estadístiques, però sí que s'ha de conèixer la situació social i el que pensa la gent. Bé, a mi em preocupa molt aquests nens que estan d'aquesta manera, que la situació legal els impedeix ser reconeguts com ciutadans espanyols, i podem dir que la legislació espanyola no els protegeix. Amb aquest problema s'han vist involucrats els registres civils dels consulats espanyols, la Direcció General de los Registros y del Notariado, així com diverses instàncies judicials, atès que s'han interposat recursos resolts en diferents jutjats amb raonaments divergents dels utilitzats per la Direcció General dels Registres y del Notariat. I els problemes continuen, com hem vist en el cas més recent dels nens que van anar a Ucraïna. Bé, dels pares que van anar a Ucraïna a tenir aquests nens. El Tribunal Europeu de Drets Humans recomana que es procuri el millor interès del menor. Bé, passarem unes quantes coses. Bé, ja s'ha dit que aquí hi ha associacions a favor i en contra. A Espanya hi ha una pugna per anar a estar a favor o en contra. Sobre els drets reproductius se n'ha de parlar perquè és un de les bases sobre la que es basen els que reivindiquen que això hauria d'estar legalitzat. Com que vostès segurament ja coneixen millor que jo les qüestions legals sobre aquesta qüestió, doncs penso que ho puc passar. Hi ha juristes que pensen que els drets reproductius formen part dels drets humans i que per tant s'han de prendre d'una manera dura, substantiva, no? Mentre que altres consideren que el que està emparat és la salut reproductiva, però no el propi dret a la reproducció. Bé, podríem parlar d'aquestes discussions, però si un cas en el moment del debat podem parlar-ne una mica més. Bé, el Parlament Europeu
amb un informe va condemnar de manera generalitzada la gestació per substitució. Això en el 2015. Però un any després, amb una altra recomanació, amb un altre informe, deia que condemna la tracta d'éssers humans per la maternitat subrogada forçosa en la mesura en què constitueix una violació dels drets de la dona i dels menors, i assenyala que la demanda es veu impulsada en els països desenvolupats, expenses de persones pobres i vulnerables procedents sovint de països en desenvolupament, i demana als estats membres que analitzin les implicacions de les seves polítiques reproductives restrictives. Per tant, aquí està dient el tanto, pensem, què es fa. I aquí apareix el problema de la internacionalització dels processos de la gestió per substitució. És evident. Tenim un problema, quan hi ha països que sí, països que no, es creen aquests problemes que coneixem i als quals he fet referència. Bé, el Tribunal de Drets Humans de la Unió Europea, en el cas de Ménesson i Labassi versus França, els dos casos, va dictaminar per unanimitat que la negativa de l'Estat francès a reconèixer el vincle d'afiliació entre els menors i les parelles comitents és contrària al dret de les primeres al respecte de la seva vida privada, protegida a l'article 8 del Tribunal i vinculada amb la identitat. I bueno, aquí hi ha una interpretació diferent entre el Tribunal Europeu i el Tribunal Suprem Espanyol, també una qüestió que potser vostès en saben més que jo i que en tot cas podem deixar per el torn de preguntes. Bé, entrem en la perspectiva ètica i amb això ja vaig acabant. A la nostra societat no hi ha una sola orientació ètica, sinó moltes, fruit de diverses creences. En els anys s'ha anat consolidant a nivell internacional l'ètica dels drets humans, vestida sobre els principis de la llibertat, la igualtat o justícia i la fraternitat o solidaritat de tots els éssers humans. La legislació internacional es basa també en aquests principis, però la concreció de les lleis depèn de factors molt heterogenis, de manera que els resultats poden ser més o menys adients als deures i obligacions que es deriven dels drets humans. Des de la perspectiva dels drets humans es pot afirmar amb rotunditat que la gestació per substitució, tal com s'ha practicat en alguns llocs, ha suposat la instrumentalització i la cosificació de la dona. La dona és objecte d'explotació al servei dels desitjos d'altres a menyspreu de la seva dignitat. Agreujar la vulnerabilitat de la dona, explotant la seva manca de recursos i la seva feblesa per exercir una veritable autonomia. En determinades circumstàncies, la seva suposada autonomia personal és una mera aparença. L'alienació personal i la mercantilització dels seus drets de maternitat i filiació, i un atac contra la dignitat de les persones i la humanitat. Que això hagi succeït en molts casos no vol dir que sempre sigui o hagi de ser així. Hi pot haver gestació per substitució respectuosa amb la dignitat de la dona i de totes les persones que intervenen en el procés? Molts creuen que sí. Hi ha moltes mares gestants que estan molt satisfetes del que han fet i pensen que ajudar una altra persona o parella a aconseguir un fill és una cosa extraordinària. Les dones se senten agermanades amb la nova família que ajuden a construir. La solidaritat en aquest sentit requereix un entorn adequat i, en general, un sentit altruista allunyat de les transaccions econòmiques de les agències que negocien amb això. Tant el Regne Unit com el Canadà estan prohibides les agències de negoci i hi ha una regulació estricta de les condicions del procés. En aquest context, les dones gestants no es troben en una situació de vulnerabilitat que invalidi la seva decisió autònoma, o no en major grau del que pot succeir en altres qüestions.
El mateix es pot dir en relació a la salvaguarda de la seva dignitat. Sobre la pregunta de si és lícit que una dona renunciï al dret d'afiliació inherent a la seva maternitat, totes les dones que han deixat el seu fill en una maternitat o han donat el fill en adopció han renunciat a aquest dret. El que és rellevant és que ho facin voluntàriament, sense coaccions directes o indirectes. Moltes persones creuen que hi ha situacions en què la pràctica de la gestació per substitució no suposa que les dones siguin instrumentalitzades ni atacades en la seva dignitat i de drets, ni tampoc implica més riscos que els habituals per als nadons i pot aportar una solució a un problema greu. S'haurien de delimitar aquestes situacions. En aquest tema, com en molts d'altres, la valoració ètica ha de contextualitzar els problemes i veure les característiques de la casuística aplicant els principis ètics de respecte a la dignitat de la persona, a la seva llibertat i al tracte just per a totes les persones involucrades. Des d'un punt de vista ètic, no n'hi ha prou, com fa el liberalisme conservador, de posar per sobre de tot la llibertat, perquè no hi ha veritable llibertat per tothom si no s'acompanya del respecte a la dignitat i a la justícia per totes les persones. En altres problemes bioètics s'ha sabut destriar raonablement el que es pot fer i el que no. Per exemple, a Espanya i altres països no s'admet la tria de gènere en la fertilització in vitro, però s'accepta que es pot transmetre, s'accepta quan es pot transmetre una malaltia greu lligada al gènere. A Espanya els trasplantaments d'òrgans només es fan en malalts que estan en situació de vida o mort i sota condicions molt estrictes en relació als donants, així com un control efectiu dels intercanvis. En els països que no ho fan així, el liberalisme ha creat un mercat negre de tràfic d'òrgans que en aquest moment és més lucratiu que el negoci de les drogues. Hi ha persones que pensen que la gestació per substitució és inadmissible des d'un punt de vista ètic per qüestions de principi. Les raons i principis invocats són de divers ordre segons l'adscripció ètica de cadascú. Ho creuen així per la seva concepció sobre la transcendència de la vida humana i la seva significació espiritual i metafísica, per determinats ideals de virtut i les seves exigències de plasmació en la vida pràctica, per alguns principis de respecte als processos naturals, per determinades maneres d'entendre la defensa de la dona i els seus drets inalienables, per altres conviccions diverses. I és molt respectable que tinguin aquestes conviccions. La diversitat de conviccions ètiques que conviuen a les societats actuals obliguen els estats a legislar respectant aquesta pluralitat en base a una ètica civil o ètica pública que garanteixi el respecte als principis humans de tots els ciutadans. Per al conjunt de la societat, sovint és millor regular determinades pràctiques que establir una prohibició genèrica. Establir normes per tal de regular determinades pràctiques no oblida ningú a dur-les a terme, però pot ser necessari per a protegir els ciutadans, ordenar un sector o prevenir problemes delimitant les possibilitats d'acció. Bueno, sobre el bé del nadó hi ha diverses coses a dir, passaré aquest tema, tots estem d'acord que s'ha de buscar el major bé del menor, la major utilitat. Passaré a aquesta qüestió. Diré només que en la gestació per substitució hi pot haver una instrumentalització i cosificació de l'infant com en altres situacions de la vida. Desgraciadament, moltes vegades els nens són instruments dels pares i d'altres persones per aconseguir determinats objectius aliens al bé dels infants. Això és censurable en qualsevol cas, evidentment. Com en el cas de la dona gestant, en la gestació per substitució, la instrumentalització pot donar-se o no. I com a consideracions finals, si pensem en tot el que ha succeït en aquest terreny dels anys 70, crec que hi ha raons per pensar que la prohibició total de la gestació per substitució potser no és el millor camí a seguir, com tampoc ho és la liberalització total. Hi ha països que han legislat de manera restrictiva, com Regne Unit o Canadà,
prohibint la comercialització i protegint a la dona gestant i el nadó. Hi ha ciutadans d'aquests països que es queixen de que la llei és massa restrictiva, però això és necessari per assolir aquesta protecció. Cal una legislació que eviti tant la generalització de la gestació per substitució com el patiment dels casos que poden ser justificats. El govern espanyol ha de decidir què pensa fer amb tots aquests nens que estan pendents d'inscripció o d'adscripció, no sé com s'hauria de dir, com a ciutadans del nostre país. S'hauria de considerar, finalment, segons la meva opinió, s'hauria de considerar si cal reformular els criteris d'adopció del nostre estat i treballar per arribar a uns criteris internacionals d'adopció més ajustats a les necessitats, malgrat les dificultats existents per evitar el tràfic de nens. Gràcies per la seva atenció.